la Generalitat de Catalunya ha decidit aplicar el Real Decret del Govern de l'Estat amb les mesures proposades pel ministre d'Educació en la seva totalitat, després d'haver aplicat les seves retallades. Això vol dir augmentar fins a un 20% el nombre d'alumnes per aula, recuperant escenaris d'altres temps i altres contextos socials. Aquest fet atempta contra la línia de flotació de l'educació inclusiva per la que venim treballant des de fa temps. Davant d'aquest desmantellament el que ens estan abocant, hem de respondre amb la unitat de tota la comunitat educativa. Per tot això, el MUCE dona suport a la vaga d'ensenyament del 22 de maig i convoca a la manifestació que tindrà lloc a les 12:30 a la plaça Universitat. La FETUGT no solament dona suport, sinó que convoca vaga a tots els sectors a Catalunya, tots els sectors educatius, des del 03 fins passant per l'ensenyament obligatori i el no obligatori, així com també les activitats que es fan no reglades, etc. És a dir, tot l'ensenyament. Per què tot l'ensenyament? Perquè tots estem afectats per aquestes retallades socials que un dia rere l'altre està anunciant els governs que tenim en aquest moment. Volem denunciar avui una nova retallada anunciada ahir per el govern Mas-Collell, en què altra vegada incideix en el que són els aspectes socials de la ciutadania i concretament en educació, anunciant unes pujades de taxes totalment injustes, ara en l'AFP, i a més anunciant, pel que fa al nostre col·lectiu, una nova retallada salarial que considerem del tot injusta, perquè això ja ve a sobre d'una retallada, d'una pèrdua de poder adquisitiu molt alta per part dels professionals de l'educació. Fem una crida als estudiants, no només a Catalunya, sinó a tot l'Estat, a participar de la vaga en l'educació del dia 22 de maig, perquè realment els estudiants són dels col·lectius més afectats. Hem de recordar que se'ns han pujat les taxes universitàries fins a un 66%, i ahir mateix el president Mas va anunciar la possibilitat d'implementar unes taxes a formació professional. Això vol dir que el curs que ve molts estudiants no podran continuar els seus estudis i molts altres no podran entrar a la universitat, perquè la situació dels joves és molt precària, amb més del 50% d'atur, i les famílies catalanes i espanyoles estan en una situació molt i molt precària i no, moltes d'elles no podran pagar els estudis als seus fills. Es posen en evidència dues mentides que aquest govern ens està matxacant un dia rere l'altre. Una mentida és que estem lluitant contra un fracàs escolar, mentida número 1. No podem lluitar contra un fracàs escolar amb les retallades que s'estan produint en els centres, amb la desorientació, amb la desestructuració que suposaran totes aquestes mesures per lo que és l'organització interna dels equips directius, de les plantilles, etc. I la segona mentida és que a vegades es diu és que els que treballeu heu de sacrificar el salari a fi de que hi hagi més llocs de treball, no? És a dir, repartir el pressupost. Això també és una gran mentida, perquè per una banda els que treballem, els que tenim encara la sort de treballar, se'ns continuen retallant els salaris i es continuen destruint llocs de treball. Aquí ho hem quantificat, hi ha diferents números que ballen, però que no baixarem de 2.000 llocs de treball que desapareixeran de cara al curs vinent.